donar, el jurat va considerar que havia de donar també 2 premis i el primer seria per Ferran Ortiz. Un aplaudiment, sisplau, per Ferran Ortiz. Molt bé, bon treball. Un dibuix molt maco que tots podem veure tant en el programa com a l'entrada del poble. Ferrés, vinga la Tilda cap aquí. I un aplaudiment. Mira cap a l'Anna mateix, vinga. Tilda, què sembla? Vinga, un aplaudiment. Que és un homenatge a la manera com es treballa la democràcia a la nostra escola. I amb aquest premi, l'Escola Castell d'Òdena aconsegueix el número 25. O sigui que som una escola amb 25 premis ja a nivell de Catalunya i alguns de Madrid. Aquí a primera fila. Saluda, Ferran, ho estàs fent molt bé. Aquí a...